La ruta d'avui és indicada per a ànimes inquietes, com el Roberto i la Mapi, dos aventurers que tenen un fill, el Pau, que tampoc se'n perd mai cap. Avui s'han llevat ben d'hora i amb ganes d'acció. Benvinguts a Igualada per fer el vol en globus. Això és un globo aerostàtic d'aire calent. L'estem inflant amb el ventilador d'aire, és aire normal, aire de l'ambient. Un cop estigui així ben gordo, amb el cremador farà una flama bastant grossa, que és per escalfar l'aire de dintre. Llavors es posa dret i com més l'escalfem, més ens enlaire. Explicacions fetes, comença el bateig de vol de la família Boya. Una altra cosa important que heu de saber és que el globo no es pot dirigir. Veieu que no hi ha timó ni volant, o sigui que no sabem on anirem a parar. Això vola en la direcció del vent. Això és lo maco del globo, que és l'aventura total. Una hora i mitja gaudint del paisatge de l'Anoia, sempre seguits per un 4x4 de suport que recull els viatgers al punt d'aterratge. Vale, obriràs de dalt, nosaltres anirem a estirar la vela cap a la direcció del vent. Deixem el globus desinflant-se i seguim. Ja hem volat com un ocell. Ara ens posarem en la pell d'un ratpenat. Benvinguts a les Coves del Salmitre. Hola. Hola, què tal? Hola. Hola. Voleu fer la visita? Sí, ens encantaria, digues. Doncs vinga, va, anem. Veniu. A dins de les coves, que estan a 14 graus, s'hi amaguen estalactites, estalagmites i animals camuflats. On està el gos? On està el gos aquell? Allà? Mira'l. I fins i tot, màgia. Mireu, aquí teniu l'ou ferrat dels desitjos. Explica la llegenda que si li poses les dues mans a sobre i penses un desig molt fort, molt fort, els desitjos es compleixen. Un cotxe blau. Molt bé. Doncs vinga, a pel cotxe blau. A buscar-lo. El cotxe blau potser es farà realitat, però el que és segur és un dinar de campions al restaurant Samuntà. I ara hauran de demostrar si els agrada l'aventura. Digues hola. Hola, bon dia. Bon dia. Què diu aquest noiet? Fas aquest circuit i després farem la tirolina gran, que ets molt valent. Ets valent o no? Entre les poblacions de Vilafranca del Penedès i Igualada hi trobareu aquest parc acrobàtic amb circuits per a totes les edats. El Pau, amb només 3 anys, ha pogut provar ponts penjats i lianes. Els seus pares s'hi han afegit per provar l'atracció estrella, la tirolina. I amb l'adrenalina al cos, ens acomiadem del dia perfecte de la família Boya.